El ritme del sonar s'ha estrenat a Mallorca. L'encarregada d'obrir, la resident Lourdes. Cuando tenía 16 años escuché mi primer set del Sonar en Argentina y siempre fue como un sueño ir a un festival del Sonar y bueno, por casualidad ahora estoy acá viniendo a pinchar a mi primer Sonar, así que nada, es un regalo. És la primera vegada que el Festival de Música Electrònica ve a Mallorca. Quan presentaren el Sonar Village anunciaren una capacitat de 5.000 persones. Ahir la cabuda màxima, però, era de 2.000. Venim de dos festivals grans i el que pretenem és fer una cosa, com dic, íntima, on la gent es trobi a gust en un espai que pretenem i entenem que és idíl·lic perquè és un espai rodejat de naturalesa. Així com avançava el vespre, s'omplia la festa. La segona del cartell, la DJ Elisa Rose. L'esperit del sonar no sols va desembarcar amb la música, també amb els looks de festival, alguns de ben soferts. I amb les ganes de passar-ho bé. La verdad que me he pegado toda la semana de música genial, vengo muy contento y tengo muchas ganas de seguir un poquito con el verano, disfrutar un poquito de la música. Un buen ambiente, está guay. Després del Sonar de Barcelona, volen fer suport al Sonar de Mallorca. Cuanto más festivales, mejor, ¿no? Más fiesta. Está bien, está guay. L'organització diu que el Sonar Village mallorquí té la continuïtat garantida. El que pretenem de cara a anys vinents és, hem començat amb 3 dates, la nostra intenció és que sigui un esdeveniment que després es pugui reproduir més vegades al llarg de l'estiu, en els propers anys. En aquesta edició, l'electrònica avançada tornarà a Magaluf el 6 d'agost i el 3 de setembre.